Una quarantena llarga de formatgers artesans es van donar cita a la 18a edició de la tradicional Fira del Formatge de Lledó a l'Alt Empordà. La fira és tot un referent entre els aficionats als formatges, i és que un dels objectius de la trobada és potenciar i donar a conèixer formatges artesans de productors petits que ofereixen productes d'alta qualitat. És la 18a edició de la fira, fa 18 anys que l'estem fent. Nosaltres no és que tinguem grans formatgers aquí a la zona, però sí que és una fira que pot tenir un potencial molt bo per donar a conèixer el formatge artesà i donar a conèixer el nostre poble, que és el que també interessava. Llavors, a partir d'aquí es va crear la fira, amb la peculiaritat, jo crec que sí que és una cosa molt pròpia de la fira d'aquí, que la gran major part de firaires que tenim a la fira són formatgers artesans. El que sí que es va voler buscar d'un bon moment és un producte que es fes en petites produccions, d'aquí el fet que es consideri artesà, una producció familiar, amb explotacions familiars, petites, ramaderes petites. L'afluència de visitants i d'aficionats als formatges garanteix que sigui una de les fires més reeixides i on els expositors obtenen millors resultats. És el cas dels formatges de la Vall d'Uixó de Castelló, que ja fa 4 anys que exposen els seus productes a la fira amb bona resposta econòmica per part del públic. Molt, perquè fa 4 anys que venim i cada cop que venim marxem contents. Esperem que el dia ens acompanyi, que no plogui i la fira és molt bona. Estem molt contents. I és una bona fira, vull dir que és tota una fireta de formatges i al final del dia funciona molt bé aquesta fira. La gent ve especialment a buscar formatget i és una fira molt fàcil. A Catalunya sempre hem gaudit de bons formatgers artesans. El sector ajuda a l'economia local, doncs els productors es serveixen de la llet produïda per les explotacions lleteres locals. És el cas dels formatges La Balda, de la Vall de Llémena, a cavall de la Garrotxa i el Gironès. Utilitzant llet de vaca de procedència gironina, estan posant en valor el formatge de vaca artesà, un producte que intenta fer forat en el mercat artesà posant en valor un formatge d'alta qualitat fet amb llet de casa nostra. Ens estem especialitzant una mica en receptes amb llet crua de vaca, com poden ser coagulacions làctiques, com molts s'assemblen a formatges una mica francesos, que és la forma que pensem que podem revaloritzar la llet de vaca, que n'hi ha molta a les nostres comarques. Tenim molta llet de vaca, tenim pocs formatges de vaca que siguin apreciats per la gent, perquè bàsicament creiem que és una mica per desconeixement, però hi ha receptes ben bones amb llet de vaca també, i és el cas de formatges de pasta cuita, com les tradicions dels Alps, dels comtés, i aquí hem començat avui amb aquesta fira a treure un que ja té 10 mesos de maduració, a veure si agrada, i formatges tipus coagulació làctica, com aquests formatges petits que tenim aquí a la vora, que serien l'altre extrem, formatges molt tendres, molt cremosos. Com comentava, la llet és bàsicament llet de vaca, que anem a buscar a granges properes, al Pla de l'Estany, en el cas dels Fermió. Anem a buscar la llet tot just l'estan munyint, l'agafem ja a la temperatura de quallar, de forma que ja durant el transport ja afegim els ferments i comencem a fer el formatge en el mateix moment que recollim la llet, en un procés que llavors després durarà a l'obrador durant 4 dies, abans no posem en la càmera de maduració el formatge aquest petit de coagulació làctica. Pel que fa als formatges de pasta cuita, el que anem és anar a buscar llets a la Garrotxa i al Ripollès, perquè anem a buscar llets que no hagin pres ensilats, que són ferratges fermentats, i això és perquè necessitem unes llets que no continguin un determinat tipus de bacteris que ens ho inflarien els formatges, perquè són formatges de molta llarga maduració. Estem parlant de 10, 12, fins a 18 mesos, és en el nostre cas el que arribem a madurar. I també coincideix en que són formatges de pastura, llets de pastura, que en aquest cas també són llets ecològiques les que utilitzem per a fer els formatges de pasta cuita. La fira no és només un mercat de productors artesans. Durant tot el dia s'organitzen activitats culturals i de lleure perquè tota la família pugui gaudir del municipi empordanès. Mantenir l'autenticitat de la fira i continuar sent referent dels aficionats als formatges són el compromís que fa 18 anys mantenen els lledonencs, conscients que són ells, amb l'organització d'una magnífica fira gastronòmica, el millor aparador del poble.